No anem bé. Això ja ve amb retard. Va, parir. És que no fotrem nen mai. Va. Ja el tenim aquí. Què seria la RT sense retards? L'hòstia com a mínim. Senyors, les dues unitats són amb seients de visita curta. Amb el retard que ha portat a l'anada n'hi ha per llogar-hi cadires. Quina colla de malparits de fotre aquests trunyos fins aquí dalt. No hi ha dret. És una vergonya. I fins aquí a l'entrada de l'estació de Queixans. A reveure.